Molt bona tarda, un divendres més tornem a ser aquí, són les 6 de la tarda i toca posar el microones en marxa. Avui programa amb número rodó, programa 10, però tot acaba i avui fem el penúltim programa. Bueno, bona tarda, Jasmina. Molt bona tarda, benvinguts a aquest penúltim programa que encetem amb moltes ganes, molts continguts com sempre, tenim moltes coses per explicar-vos, però abans de començar i de fotre-li canya al microones, comencem recordant, com sempre, les vies de contacte. Com sempre. Com sempre, per variar. Avui també estem en directe des de la Twitcam i ja sabeu que podeu seguir-nos a les xarxes socials, Facebook, Twitter i YouTube i consultar el nostre blog al microones.blogspot.com amb tots els continguts i els vídeos i estem a Tarragona Ràdio al 96.7 o seguiu-nos també des de tarragonaradio.cat. I sempre tenim molts continguts, ja així que estigueu atents. Avui al microones encetem amb l'editorial, amb balanç d'aquests 10 programes, no us el podeu perdre. Tot seguir l'humor i l'actualitat més descabellada de la setmana. La brúixola ens brinda avui l'últim viatge al Japó, ni més ni menys. L'ull mediàtic va avui de curtmetratges, concretament coneixerem Veritas. I el 15M ocupa la pàgina en blanc d'avui. A la capçofa esportiva, l'actualitat de l'esport i entrevista amb Dídac Moreno, jugador del primer equip de voleibol masculí de Sant Pere i Sant Pau. I per acabar, bolígraf i paper, perquè coneixerem quines propostes podem anotar a l'agenda per gaudir els propers dies. Abans de tot, però, l'editorial. Actualitat, humor, cultura, esports i moltes coses més. Guillem, si algú es mereix un 10, ets tu. Gràcies per les teves editorials. El microones, un programa cuinat pels alumnes de la Universitat Rovira i Virgili. Fiquem una mica d'humor a la tarda. Fiquem una mica d'humor i dos nens ben guapos que ens venen a portar tota l'actualitat. Hola! Hola! Adriana i Arnau. Què tal? Molt bé, i vosaltres? Preparats? Preparadíssims. Bona canya, aquesta tarda, que hem de deixar el pavelló ben alt. Comencem ja? Perfecte. Vinga, doncs. El català Manuel Valls es converteix en el nou ministre de l'Interior de François Hollande. El gabinet del nou president francès Hollande tindrà a un català. El socialista Manuel Valls ha estat nomenat ministre de l'Interior del nou govern francès. Va ser portaveu de la campanya electoral d'Hollande i alcalde de la ciutat d'Évry i s'ha volgut reconèixer la seva trajectòria atorgant-li aquest càrrec. Entre les seves responsabilitats hi haurà la gestió del final de l'activitat armada d'ETA, juntament amb Jorge Fernández Díaz, ministre d'Interior espanyol. Aquest paio Hollande és un puto crac, o sigui, quina visió de futur. Per dur a terme el pla d'austeritat agafa un català, no? Que millor, tio, és increïble. Jo me l'imagino allí amb barretina i faixa dient «Xap, Merkel, xap, xau, passa a l'esquerra, xau, l'home, xau!» Molt bé, Arnau, doncs. I parlant d'austeritat, Merkel, com s'ha anunciat ara, i els seus ministres s'apugen al sou. El Consell de Ministres, a les ordres d'Angela Merkel, ha acordat una pujada del sou del 6% en 3 fases fins a l'agost del 2013. Es tracta de la primera vegada en 12 anys que es modifiquen les condicions salarials del govern alemany. Merkel tenia fins ara un sou mensual de 17.000 euros, més un plus de 1.000 euros al mes. Ui, perdó. Que és que, a veure, quan has dit això de l'augment salarial de la Merkel, m'he imaginat un castell caient. No sé, és una metàfora molt guai que m'ha vingut al meu cap. Bueno, perdó, no et res a veure, però no us deixeu amb gelatina de papaya! Perdó, canviant de tema radicalment. Pobra Adriana. Tinc una sorpresa per vosaltres. Sisplau. I quina és aquesta sorpresa? Mira sota la taula. I què hi ha sota la taula? Mare de Déu, ja hi som una altra vegada, no m'ho puc ni imaginar. Com pot ser, Però aquí l'ha convidat. Jo no, i em pensava que estava mort, però bueno, no sé, amb aquesta aparició ens hauries d'explicar, no? Jo és que estic com tu, d'acord? El dia que va desaparèixer el tio em va deixar una nota on hi posava «m'ha xafat un elefant». I jo, clar, com que soc tan llest, m'ho vaig creure. Però bé, que ens ho expliqui ell, no millor? Doncs a veure, va, li donem pas al fustanet. A veure, en realitat tot aquest temps el porto a casa del Batiste. No vegis com mola viure amb aquest tio, nen. Cada dijous, rave! Batiste, ens hauries de dir alguna cosa, potser? Aquest tio és un crac. La veritat que em va pagar tota la nit de festa per a que no digués res a ningú dels seus afers nocturns. Yeah, Batiste in the house, man! Hey!
bueno, jo estic rient, però sisplau, Arnau, a mi això no m'agrada perquè és un nen de 3 anys. O Els reis sigui, de la nit. potser hauries de fer alguna cosa, no? Jo crec que són els més sexis de tota la pista. Què? Què vol dir això de sortir de festa amb el Batiste? A dir, perdona, un incís, Però la festa surt amb Batiste. Pep, espera, que li trec l'àvia, que la du penjada. Si ella estava a casa meva, no podia pas evitar. A més, això de l'edat és relatiu. Jo amb 5 anys ja sortia de festa, Bé, doncs, Batiste, fes el coi de favor, d'acord? I ha dit, la culpa no és meva. Jo també estic enfadat amb aquest tio. No em va dir que sortia de festa. Coi de criu ja! Està... Ja ho tenim, mare de Déu. Sisplau, atureu-lo! Havíem de fer un programa com Déu mana i acabarem fent un show d'aquests que fan història, Que continuem d'una vegada. Sí, Tranquil·la, Marta. Posa ordre. Sort que ha vingut la Marta. Sisplau, continua. Lídia, maca, punxa'm el redoble, que avui el Pulitzer dels imbècils se l'emporta, ¡Coi de crío, ven aquí! ¡Ven aquí! ¡Che, Arnau, fustereta, ¿dónde vas? ¡La concha de su madre! ¡Aguante River! Allò faltat, i fins aquí la secció d'avui. Ens despedim, bueno, l'Arnau ha marxat, així que en el seu nom em despedeixo jo. Adeu i fins més tard. Més tard. El microones, un programa cuinat pels alumnes de la Universitat Rovira i Virgili. Continuem al microones, ara les mediàtiques, com sempre. Mary, Laura. Hola, Bona tarda. Bona tarda, avui us veig molt ben acompanyades. Sí, avui mediàtic parlarem dels curtmetratges i del micromecenatge. I per parlar d'aquest tema, avui també tenim l'oportunitat que ens visiti Carles Pitarch, director de fotografia i membre de la productora Juan Desafinado, i també Maria Roig, cap de producció, que tots dos estan duent a terme un projecte per rodar un curt titulat Veritas. Sí, es tracta d'un thriller que explica les conseqüències d'una curiositat. La història comença quan Jo, la protagonista, veu en una gasolinera com una dona és agredida pel seu marit i a partir d'aquí decideix seguir-los. Aquest acte la portarà a una sèrie de fets que marcaran la seva vida. A part del propi argument, també el que resulta molt original d'aquest projecte és la forma de finançament, perquè fan servir el micromecenatge, que consisteix en persones que estan interessades en el projecte fan donacions perquè pugui tirar-se endavant. Doncs tot això i més ho tindreu l'oportunitat d'escoltar avui amb el Carles i la Maria. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. I primer de tot escoltem la promo. María, siempre queremos saber la verdad. Siempre. Aunque si la supiéramos nos aplastaría. Entonces nos odiaríamos a nosotros mismos por no detener esa curiosidad que nos provoca, que nos desafía y que nos lleva a hacer cosas que no imaginábamos que haríamos nunca. Los peores momentos de nuestra vida no son los que controlamos, son los que nos controlan a nosotros, los que nos envuelven sin piedad en sus propios devaneos con el destino. Y muchas veces, demasiadas veces, son la consecuencia de esa verdad que nos atormentaba y queríamos descubrir. Bé, la veritat és que ens deixa una mica amb la intriga. Expliqueu-nos una miqueta d'on ha sorgit la idea per a fer... Bé, la idea, com sempre explica el Jesús Llongueras, que és el director, que avui no està aquí, ell explica quan tu et trobes en una situació, que vas pel carrer i et trobes algú que et diu «Tu sabes quién soy yo?» amb cara xungo i tal, no? I tu primer et pots acollonir, però després tu pots pensar «I tu saps qui sóc jo?» És a dir, que sempre hi ha un que pot ser més dolent que l'altre i no l'aparença de fredor normalitat vol dir que siguis menys dolent que pugui ser el xungo que et diu «Tu sabes quién soy yo?» Llavors la idea sorgeix a partir d'aquí. Vale, sí, és una cosa d'aquestes que podria passar, no? A qualsevol persona així pel carrer, no? Més o menys. Exacte. Bé, i també, parlant de coses així versemblants, bueno, ens hem informat i es veu que els espais que voleu utilitzar per rodar són per aquí prop, més o menys. Sí, els llocs són... Bueno, les localitzacions ja estan tancades i els hem tancat de fet fa 2 dies. I un lloc és l'antiga tabacalera de Tarragona, que ens agrada molt, una benzinera que està a la carretera anant cap a Altafulla,
un xalet a Secuita i l'últim que es gravarà és el desert dels Monegros. Que guai. Ha costat molt trobar-los i això? Costa, perquè hem vist moltes cases, però has de buscar també les condicions, la tabacalera és un edifici de l'Ajuntament, per tant hi ha tràmits burocràtics. Al desert dels Monegros vam anar fa 2 dies a localitzar i, bueno, costa, però agrada. Hem tingut la sort aquí de tenir la Film Office. La Maria ha estat en contacte amb la Film Office, que és qui ha gestionat sobretot el tema de tabacalera i el tema de gasolinera. I l'altre, el que és el desert dels Monegros, ens han posat en contacte amb turisme dels Monegros a Saragossa i ens han dit segons les característiques que nosaltres demanaven, ens han dit unes zones entre el pueblo este i l'altre, hay un desierto que vaig allí i llavors apunteu vosaltres les coordenades que us interessin per estar en contacte amb ells. Ens han ajudat molt i ens han posat les coses força fàcils, podríem dir en aquest cas. O sigui que s'agraeix que apostin pel teu projecte i t'ajudin. I què és el més difícil quan es fa un curtmetratge de trobar? El més difícil de trobar? O el més difícil de coordinar? El més difícil ja sigui d'actors o d'espais... A veure, primerament, si ja té complicació, pensar en una idea que puguis arribar a molta gent, a molts públics, i que pugui ser interessant. Això ja té un cost a l'hora de fer-ho. Després, òbviament, buscar les localitzacions i aconseguir els actors, tampoc no és fàcil. Aquí podem comptar gràcies a que tot l'equip tècnic i els actors posen la seva col·laboració. Això no passa cada dia, tampoc. I a més amb tècnics molt professionals, gent de fotografia professional, maquillatge, attrezzo, producció, i els actors també. Els actors són la Patricia Bargalló, la Ivana Miño, el Fermí Reixac, el Carles Vigorra, el Pierre Libet i el Gerard Domènech. 3 són, diguem, de la nostra zona i els altres 3 són més de la zona de Barcelona, però tots supergrans actors amb molta professionalitat. I com els heu contagiat aquesta passió per la idea d'aquest curt? Bé, amb el que és la Patricia Bargalló, el Carles Vigorra i el Gerard Domènech, nosaltres com a productora ja hi havíem treballat amb altres projectes, sobretot a nivell teatral, perquè també fem coses a nivell de producció teatral, i els altres, sobretot el Jesús, quan va escriure el guió ja pensava en uns personatges en concret, i en aquest cas un era la Ivana Miño. Llavors ha sigut buscar els contactes per arribar a aquesta persona, explicar-li el projecte, i hem tingut la gran sort que tots els personatges que el Jesús tenia al cap els hi ha agradat el projecte. Llavors això facilita que ells tinguin interès per treballar amb nosaltres. Molt bé. Després què? I bé, vosaltres us financeu a partir del que es diria el micromecenatge, el crowdfunding, que ara s'està estenent bastant per internet, i creiem que és una aposta que va molt bé, sobretot per aquests temps de crisi, podríem dir, explicar-nos una mica què és el... Jo us explico una part, llavors passo a la Maria, que explicarà el tema mecenatge. O sigui, des de quan desafinat per aconseguir tirar endavant el curtmetratge, hi ha una sèrie de despeses, tant de quilometratges, de cotxes, de trezzo, tot el que farem servir per la caracterització, il·luminació, dietes, tot això té un cost. Llavors, quan desafinat ho portem una part, però no arribem a tot, perquè hem calculat un pressupost d'uns 7.000 euros aproximadament només per cobrir despeses i les justes. Llavors el que hem fet, i això ho explicarà la Maria, que és apostar pel crowdfunding. Sí, recordar, com deia el Carles, en aquest curtmetratge no cobra ningú, parlant clar, no? Aleshores, la productora aposta per aquesta idea del Jesús, que al Carles li agrada i diu que sí, es tira endavant, s'aporta una part, però clar, com aconsegueixes l'altra part, no? Els temps són els que són, és molt difícil aconseguir diners, i per tant, per què no, si els actors i l'equip tècnic han llegit el guió i els ha agradat, per què no la gent, no? O sigui, aquest micromecenatge que avui en dia la cultura ha de buscar, perquè no hi ha un altre camí. Queden 17 dies, estem en aquesta pàgina de Verkami, on ens podeu trobar. Ja fa uns dies que hi som, de fet estem a la meitat, per exemple, perquè a Verkami pots estar-hi 40 dies al teu projecte i demanes una quantitat. La gent que aporta diners, però té una recompensa, o sigui, tu no poses diners i prou, sinó que tu pots posar des de 5 euros, que és senzillament els agraïments
el curtmetratge i que sobretot, jo sempre dic, no? Qui digui, no, és que clar, jo només podria posar 5 euros. És igual, si és un gra de sorra que ens ajudarà moltíssim, 5 euros ens poden ajudar molt, no? Des de 5 a 10 euros, a 25, doncs, que ja tens, per exemple, a part dels agraïments i d'una descàrrega de la pel·lícula, doncs tens una samarreta. A 200 euros, a part de tot un lot d'històries amb la samarreta, etc., pots sortir de com a extra. A 500 euros, per exemple, et convidem a un dels festivals on vagi el curtmetratge, una nit d'hotel al festival, que jo crec que pels amants del cinema és molt interessant. I a 1.000 euros, si a alguna empresa li interessa la seva publicitat per posar el logo, etc. Llavors, són aportacions que hi ha unes recompenses i que és això, senzillament avui en dia l'art s'ha de buscar camins alternatius, no hi ha cap altre remei i crec que aquest és una bona manera. A més, a partir de la pàgina de Berkami tu pots veure el teaser que hem gravat, pots veure tot el que hem escrit, que t'expliquem una mica com va, els actors, l'equip tècnic i això, l'aportació que tu fas, quina recompensa tinc. I si t'agrada, doncs participa, jo crec que és perfecte. La satisfacció d'haver participat ja en el mateix curtmetratge. I com aneu? Perquè ja fa uns dies encara us faltaven uns 3.500 euros aproximadament. Sí, nosaltres vam començar demanant 3.500, que és el que demanem a Berkami, en portem 1.865, sí, confirmo, i queden 17 dies. O sigui que en aquests 17 dies hauríem d'aconseguir la resta de diners, que no serà fàcil, ja ho sabem, però per què no? Si entreu a la pàgina del Berkami, en Veritas, podeu veure el teaser que hem fet perquè la gent pugui veure de cap al curt, i si entréssiu a través del Facebook a Veritas Film també podeu veure tot el que anem mostrant com va avançant el curt, totes les localitzacions, l'equip, inclús ara hem posat la samarreta que donarem segons l'aportació que facin, inclús ne sortegem 5, poden triar les 3 opcions que hem penjat de samarreta, o sigui, poden haver tot un procés, a part del teaser pots veure com està evolucionant tot el curt, els personatges i tot. De fet, la pregunta que et volia fer anava sobre això. I no res, que m'ha fet molta gràcia això del Facebook, que també teniu fotos del cotxe que sortiria el rodatge i tot, que al públic s'ho prenen més ganes, se'l fa més seu, o què? Home, jo crec que és una manera d'apropar, o sigui, el món del cinema tu pagues un bitllet o estàs al sofà de casa teva i veus la pel·li, punt. En canvi, d'aquesta manera també entres dins el procés de la pel·lícula, Aleshores, si senzillament tens una certa inquietud cap al món del cinema o t'agrada el cinema, també és una manera de veure com es construeix tot aquest món, tota aquesta il·lusió d'una pel·lícula. Jo crec que és interessant. A més, a vegades pot ser molt divertit, perquè a vegades sortim en certes situacions, això, veient el cotxe, o per exemple, fa 2 dies als Monegros, localitzant. Jo crec que és una manera de veure també això, el procés de producció, de tot, fins a poder arribar al rodatge i després a la postproducció, perquè clar, no s'acaba només el dia del rodatge en la pel·lícula, sinó que després arriba tot el tema de l'edició, etc. I jo crec que és una manera d'apropar i de la gent curiosa que vagi veient com es va fent tot, com es va cuinant tot. Després suposo que el resultat encara s'ho prenen amb més ganes. I després, això del crowdfunding, alguna contra que trobeu, alguna cosa que digueu, ostres, doncs... No, cap ni una. Jo crec que és una molt bona idea. Vull dir, és una plataforma que, a veure, és evident que ells fan una tria, no? Ells primer miren el teu projecte, si creuen que és interessant o que és viable, doncs l'aproven i el posen a la seva pàgina. Però jo crec que és una de les vies més positives que es pot obrir per al món de l'art en general, perquè en realitat a Berkami hi ha moltes pel·lícules, hi ha molts llargmetratges i molts curtmetratges, però hi ha llibres, hi ha obres de teatre, vull dir que aquestes plataformes jo crec que són totalment necessàries en aquest moment. Potser podríem dir que el tema que és només 40 dies, és el que t'apreta una mica, que podries dir, val, una setmaneta més, però d'aquesta manera també és un repte, que només tinguis 40 dies i és quan més has de fer entrar amb il·lusió a la gent. O sigui, tampoc no és ben donar contra, sinó un incentiu per estar tothom atent aquests 40 dies. Una mica més d'adrenalina. Doncs esperem que us vagi molt bé, la veritat, i esperem que aconseguiu els diners perquè sembla un projecte força interessant i sobretot per les persones amants del cinema i dels curtmetratges i tot. I no res, doncs fins aquí la nostra entrevista, ha estat un tema molt interessant. Sí, moltes gràcies per venir. Sí, a vosaltres. Donar la vostra opinió. I res, que queden 17 dies, no? Sí. Per Berkami, sí.
Bueno, a veure si el públic ens escolta. Doncs recordem a tothom qui vulgui participar, que s'animi a entrar als Facebook, a les vostres xarxes socials, que recordin Veritas, un curtmetratge rodat aquí a Tarragona i en altres ubicacions. Gràcies novament per ser aquí i teniu les portes del microones, si és que ens queda algun programa més per fer, que ho dubtem que és l'últim, perquè hi torneu quan vulgueu. Gràcies. Moltes gràcies. Adéu. El microones, un programa cuinat pels alumnes de la Universitat Rovira i Virgili. Gemma, un moviment reivindicatiu i social que ha fet un any, doncs ha tornat a celebrar concentracions i s'ha acampat durant uns dies, concretament del 12 al 15. Vaig tenir l'oportunitat de parlar amb ells del mateix dia 15, ja que era un dia que teníem força ocupats, però faltaven poquetes hores i bueno, em va interessar preguntar-los a dues persones concretament, són dos nois joves, de la nostra edat, i m'ha interessat molt preguntar-los les vivències de les acampades, no? Doncs com se constituïen, quines vivències han tingut, quines experiències, anècdotes i demés, i crec que ha quedat un recull prou maco, així que escolteu-lo i disfruteu-lo. No representamos a ningún partido. Doncs ja ho sabeu, hi ha moltes dates, moltes ganes de seguir lluitant, han estat un recull d'opinions i anècdotes bastant bonic i molt íntim, no? La veritat és que m'ha agradat molt. Doncs ja ho sabeu, a més el dimarts que ve, dia 22, vaga d'estudiants i seguiran mobilitzant-se, així que no us perdeu les pròximes manifestacions. Escalfar, treure i escoltar, així de fàcil, al microones, a Tarragona Ràdio. Va, que ja queda poquet i estrenem la carxofa esportiva amb els nois més macos de tot el programa que ja desfilen per aquí. Hola, nois. Bona tarda, ja som aquí un altre cop. Fabio Marqui, Adrià Morte, Arnau Pla i Adrià Batiste. Passat llista ja, tots aquí, avui? Avui sí. Menys mal. Doncs vinga, comencem. Comencem, que avui de temps no anem gaire bé. Doncs bé, el Gimnàstic de Tarragona juga contra el Múrcia a la Nueva Condomina. El partit es jugarà diumenge a les 6 de la tarda. L'equip grana necessita la victòria per intentar aconseguir el miracle de la salvació. El conjunt tarragoní és l'últim classificat de la Lliga Adelante a 9 punts del Girona, que marca la permanència. Els jugadors de d'Alessandro han explicat aquesta setmana que és pràcticament impossible aconseguir salvar-se, encara que tenen com a objectiu poder quedar avantpenúltims per aprofitar-se d'un possible descens administratiu del club de segona A. Hòstia, que trist. Espera que un equip baixi per problemes econòmics per a salvar la categoria. Home, si els altres equips tenen mala gestió, no és culpa del Nàstic. Ah, sí? És millor que es quedi a segona A, un equip amb una gestió esportiva meravellosa com el Nàstic. En tota la boca! Bé, i d'uns que baixen, passem a uns que podrien pujar. Demà dissabte a les 6 de la tarda, la Pobla de Mafumet jugarà l'anada de la primera ronda del play-off d'ascens a segona B. El filial del Nàstic s'enfrontarà a la Societat Deportiva Laredo. La plantilla no perd la il·lusió, tot i saber que si el Nàstic baixa quedaran automàticament eliminats del play-off d'ascens. Hòstia, Arnau, això no es fa. Jo ja m'estava emocionant, pensant en la Pobla i el Nàstic a la mateixa categoria. El Nàstic tindria 6 punts, més per no baixar a tercera. I ara em dius que si el Nàstic baixa quedarien eliminats? És com dir-me que aquesta nit anem de festa i després ens quedem a casa. Batiste, tots sabem que si cal, te'n vas sol de festa, O sigui, no menteixis. Quina mala sort, La temporada passada els van eliminar del play-off per una alineació indeguda, Pobla de Mafumet. Quan no és una cosa és l'altra. Bé, parlem de bàsquet. M'agrada aquesta música, m'agrada. Ja han començat els play-offs de final de Lliga de l'ACB. Avui es juga el primer partit de la sèrie de 3 entre el Real Madrid i el Banca Cívica, segon i setè classificat de l'ACB. I ahir es van jugar les altres 3 eliminatòries del play-off. El Barça va guanyar per més de 30 punts al Lucentum Alacant, el Power Electronics València va guanyar de 22 punts al Lagunaro GBC i el partit més ajustat de tots va ser el Caja Laboral Gesgrap Vizcaya, en el que van guanyar els de Vitòria per 77-73. Mare de Déu, quin lío. I canviem d'esport, i és que aquest cap de setmana es juga el Mundial de MotoGP i té la cita amb un dels circuits més mítics del Mundial. És el circuit de Le Mans, a França. Casey Stoner arriba com a líder del Mundial en categoria MotoGP. El pilot australià ha anunciat aquesta setmana la seva retirada al final de la temporada. Pel que fa a Moto2, els pilots catalans Marc Márquez i Pol Espargaró protagonitzaran un altre duel pel liderat del campionat.
A Moto3, Maverick Viñals es podria col·locar líder del Mundial si supera la pista el líder del Mundial, Sandro Cortese. Aquest noi és llest, Es retira als 27 anys del motociclisme, que el cangur aquest del Casey Stoner es retira per agafar la dona i donar-li gas a fons, Home, jo si tingués la dona que es té el Stoner m'hagués retirat com el vaig conèixer, la veritat. Hagués passat d'anar en moto a anar com una moto, ja m'enteneu. Va, calla, Batista. I per acabar, un apunt molt ràpid, aquest cap de setmana hi ha la final de Champions, no en vull parlar, si us plau. I també que Purito Rodríguez segueix líder del Giro d'Itàlia i avui ha guanyat l'etapa Marc Cavendish. I arribem al final avui una mica ofegats i bé, això ha estat fins aquí el programa tal com l'hem cuinat fins ara. La setmana que ve un programa semblant però diferent i amb moltes sorpresetes. I amb ganes de que hi torneu a ser. Ja sé que aquesta última part final ha estat una mica estressant per tots, però l'hem gaudit i hem estat molt a gust al vostre costat. L'última oportunitat la setmana que ve, com sempre, ja ho sabeu. Fins la propera.